Anem aquí a Pineta. Aquest cop ja estem aquí a fons a la vall. A veure si ho bé. Allà estaria... Espera. Allà estaria a fons de la vall. Ja. I aquí podem veure la vall sencera. El que farem ara és pujar a la Larri. Ja us aniré ensenyant el trosset. A veure. Allà estaria a fons de la vall. Hi ha dues maneres de pujar a la Larri. Una és al costat un camí bastant facilet i ja que farem a la pujada. És més llarg, però és bàsicament anar pujant a poc a poc. L'altre és més complicat, en canvi és més empinat, però vas més ràpid. Sabeu? Nosaltres anirem per aquell carrer, camí d'aquí. La part maca de Pineta és que hi ha molt bosc aquí. Anirem pujant rodejats de vegetació. Molt maca aquesta visita a la Larri. Perquè hi ha un compte dels arbres que hi ha aquí. Així que hi ha molta vegetació per aquí. Ja es comença a veure el cel, com podeu veure. Hi ha molts núvols. Sembla que vagi a ploure. Però no, segons diu la meteorologia que he mirat abans, aquesta tarda hauria de fer una mica més de sol. En principi no hauria de ploure. I ara, quan apartem d'aquests arbres, podrem veure el fons de la vall, que seria allà. Abans per aquí va fer una riera, però ara ja està sec. Podria continuar per allà, aquí continua la riera que ara està seca. D'aquí aquesta per venir i continuem per allà. Per allà continuar fins a la Larri. Ara tenim una bona imatge del fons de la vall de Pineta i que podeu observar. Una pena que hi hagi núvols perquè si hi hagués sol hi hauria més il·luminació per veure-ho millor. Si em sentiu una mica malament és que porto mascareta. I el camí continua així fent pujada, però és bastant fàcil. Això que sentiu de fons és una cascada. Quan girem aquí a la dreta la veureu. De fet, aquí podeu veure a fons que hi ha un riu. Ara veureu la cascada. Està a uns 20 metres. Anem junts. I aquí continua havent-hi bastanta vegetació també. Anem a veure tots plegats la cascada. Mira, perquè podeu veure abans de la cascada, això aquí a la roca és una font, us podeu refrescar i també es pot veure aigua, aquesta font. És potable, diria. Mireu, la cascada està just aquí. De fet, és una de les cascades que ens trobarem a pujar a la Larri. Més endavant us ensenyaré l'altra que hi ha. De fet, ara la sentiu més fort. Aquí la tenim. Just aquí. Perdona. Se sembla més allà d'un riu que una cascada, però aquí tenim el riu. I el riu continua per aquí sota. I ja tindríem l'altra part de la vall. Continuant amb el mateix riu que abans, però que acabo d'ensenyar fa un segon, perquè si digueu que aquí també pots veure fons de la vall. Teniu la font que us he ensenyat fa una estona. Gravo ara el vídeo perquè ara no hi ha ningú fent cua. Veieu? Cap allà estaria l'altre que us he ensenyat també abans. Aquí a aquesta font us podeu refrescar. Acabo de veure aigua fa uns segons. Està bastant freda, bastant fresca. També perquè ho tingueu en compte, tot i això és perquè no ens caiguem aquí, no precipitem, estiguem atents. Encara que podem sentar
i podem descansar una estona, si voleu. Pot servir com a punt de descans. I si aneu en grup, aquí us podeu quedar per acabar de retrobar-vos. En el riu no estàvem cobert per arbres, però ara sí tornem a estar cobert per arbres. La veritat és que és molt maco. I en canvi, aquí hi ha un camí a l'esquerra, no gravo perquè no hi ha més persones que no sé si volen sortir. Per aquí, veus? Per aquí seria per anar a Marboré. L'escala de finca, seria per un camí que hi ha aquí a l'esquerra. Perquè podeu veure aquí, aquesta no és la mateixa font que abans, és una altra. Mireu, aquí el camí es pot dividir en dos. Per anar a l'arri continuaria per allà a la dreta. Aquest camí que baixa aquí a la dreta, tal com podeu sentir per soroll, és el camí de la cascada. Aquest camí tornaríem al pàrquing on tenim el cotxe. Tenen també, com podeu veure aquí, aquí hi ha l'altra cascada que us havia dit abans. Mira. Ara us ensenyo la cascada de més a prop. Mireu, aquí teniu la cascada una mica lluny. A prop. Aquí tenim les vistes. Mireu, aquí seria la tercera font que ens trobem pel camí. Mireu, ara el camí del Loarre en principi continua tot recte per aquí. Què passa? Ara nosaltres anem allà dalt. Això puja a Fereixes. I mireu, abans us vull ensenyar una cosa. Perquè això aquí, a castellà es diuen atajos en castellà. Així que aquí pots estar allà al camí, perquè jo ja gira aquest camí de recte, gira a l'esquerra i puja a Fereixes. Abans que tot, mireu, aquest camí d'aquí, tornaríem al pàrquing, allò que aquí que passa ja no sé de l'arri. El refugi del Pineta és on està el pàrquing, que seria per aquí. I ara ja pujaria a Fereixes i aquí hi hauria el que en castellà en diuen un atajo. L'arri és aquí. Perquè podeu veure aquí ja està al fons de la vall. Podeu veure els paisatges. I mireu, en principi ja hem pujat. En total hem trigat poc més d'una hora, però això sí, caminant bastant lentament. Si haguem anat més ràpid, hauríem tardat menys. I mireu, aquí està el cartell aquest, que és la Serra de Monte Perdido. Mireu, esteu a punt d'arribar a l'esplanada aquesta de la Darri. Hem continuat justament on hem deixat de gravar just abans. Suposeu que haureu vist el tall. I mireu, us vull ensenyar les imatges ben bé. Mireu, aquí ja us podeu veure bé el cartell. La senyal que és la Darri, que perquè es va al Montaspro de la cascada de finca. I aquí podeu veure bé les imatges. Veieu que per allà està la cascada, òbviament per aquí. En directe la cascada es veu millor, la cascada està just aquí. Doncs a punt de gaudir. I per aquí hi hauria un riu que fa les cascades que hem vist abans. Normalment hauríem de fer que arribar fins al punt de la cascada i que estem a trigar uns 20 minuts anant tranquil·lament. Mireu, ara estem tornant. El que això de la hem posat per aquí, per on pujat. Abans us he ensenyat aquest atajo, per aquí és per on baixarem. Jo diria que aquest camí a mi m'agrada molt més que l'anterior, el trobo més bonic. El problema és aquí, que has d'anar més lent, amb més atenció, perquè és més empinat i com trepidis un lloc que no toca o rellisquis et pot fer bastant mal. L'abans era més clar, és aquí. Mireu, acabo de venir d'aquí, venia d'aquest camí. I ara us estic ensenyant això, anem cap aquí, perquè això és el final de la baixada aquesta. I així podeu veure
on està l'inici, per si us interessa posar per aquí. Aquí també hi ha una font, però ara és fuente natural, agua no tratada. Potser per refrescar-vos, però no per beure aigua. Perquè això aquí és l'ermita de Pineta. On com esteu davant l'ermita, heu d'anar a la dreta. Per allà. I aquí teniu el camí, per si la voleu pujar. I més endavant, aquí tindríeu el parador del Monte Perdido. Bueno, és bàsicament un hotel. I ara us volia ensenyar aquí el riu. Bueno, poca curiositat. Aquest riu ja havia banyat diverses vegades, fa temps, és així.